Hola, em dic Marc, tinc 9 anys, sóc alt i prim, m'agrada molt explicar històries. Ara us explicaré una història que va passar fa molt de temps. Hi havia una vegada un poble de la província de Barcelona, on vivia molta gent, a la gent li agradava anar a provar, a comprar al mercat del poble. El mercat era molt famós perquè s'hi venien productes de molt bon preu. Hi havia una botiga, botigues de molts països diferents. Hola, jo em dic Karan, tinc 42 anys. I sóc alt i fort. M'agrada el críquet i m'agrada córrer. Tinc les orelles grans. He nascut a Espanya, correctament a Santa Coloma de Gramenet. Sóc el propietari d'una botiga al mercat de mitjà indi. Hola, em dic Ali, sóc de la Xina. Ara ja tinc 20 anys. El meu cos és petit, però el meu cabell és molt llarg. La meva cara és rodona com una pilota i sempre estic rient. Tinc un botiga al mercat del poble on venen menjar xinès. Hola, em dic Saed, tinc 42 anys i m'agrada jugar a futbol. Soc baixet i vesteixo una roba tradicional marroquina, que també serveix per resar. Soc molt amable i tinc una botiga de productes del Marroc. Hola, em dic Joan, tinc 42 anys. Soc alt, prim i fort. M'agrada treballar de periodista. Un cop a la setmana vaig a comprar al mercat del poble. Jo em dic Carles i ell és el meu gos Tintín. Soc el policia del poble i m'encarrego de vigilar el mercat. Un ciutadà que vivia en aquest poble des de fa molt de temps es va apropar al mercat per comprar el menjar per tota la setmana. La primera botiga que va anar va ser la botiga de la Xina. Hola, bon dia. Bon dia. Què puc comprar de menjar aquesta botiga? En aquesta botiga hi venen arròs, fideu i pa de xoc. Doncs, un plat d'arròs, que podria ser per importar, si us plau. D'acord, però s'hauria d'esperar 5 minuts. Cap problema, m'espero. Al cap de 5 minuts... Ja està llest. Aquí té el seu menjar. Espero que li agradi. Seràs 150 minuts. Molt bé, gràcies. Cheer, cheer. Cheer. Després el mateix ciutadà va anar a la botiga del Marroc. Quan va entrar a la botiga va veure un noi que estava robant. Ja em pots donar tots els diners de la caixa. No tinc diners, que algú m'ajudi. El
Llavors el lladre va sortir corrents, però es va trobar amb el policia i el seu gos que estava vigilant el mercat. Ei, atura't! A on vas? Has robat! Ets un lladre! El policia va poder atrapar el lladre i el lladre va poder portar-lo a cap a la botiga del marró per saber què havia passat. Bon dia! És vostè el responsable de la botiga? Sí, sóc jo. Aquest lladre és el que em volia trobar els diners fa una estona. D'acord, ens l'emportarem cap a la comissaria. Gràcies per la seva informació i espero que se li hagi passat l'ensurt. Que acabi de passar un bon dia. Bon dia. Bon dia, Tiki. Què voldria? Aquí pots comprar refa, tagine de pollastre i cuscús amb verdures. Vull provar el cuscús de verdures. Li recomano el cuscús de verdures. El cuscús està molt bo. Bona elecció. Ara li preparo. Ja saps que jo treballo de periodista, una revista famosa de menjar que et ven a tot món. Li puc fer una foto al plat, escriure un article a la revista. Cap problema. Aquí té. I gràcies per l'article. Bislama. Bislama. L'última parada que va ser la botiga de la Índia. Hola, bon dia. Saps llegir? Mira la llista a veure què t'agrada. M'agrada les samoses, el xa i també el sí. Així, què li poso? Dos samoses, una xa i una de sí. Molt bé. Gràcies, quan és? 380 rupies. Gràcies, bye bye. Bye bye. Després d'anar a totes les botigues, en Joan ja havia comprat tot el menjar que volia. Va decidir marxar cap a casa seva. Bona feina, va pensar. Un mes més tard va sortir el diari l'article que el comprador havia escrit. Fes-me un bon lloc. Tota la gent del poble estava molt contenta i va anar al mercat a celebrar-ho amb tots els botiguers i totes les botigueres. Així van celebrar durant tota la nit el fet de ser el mercat més famós de tot el món. I això és tan veritat com que el conte s'ha acabat. Si tu vas au cel, en patinant, a fer un petit trou, a que j'ai monté là.